I no deixem de parlar de l'Institut Gallecs perquè les obres per substituir tot el sostre de l'edifici estan ja a la seva fase final. Els treballs que van començar a principis d'estiu i que s'han anat executant al llarg del juny, juliol, agost i setembre tenen com a objectiu millorar l'aïllament tèrmic de les aules i de tot el centre perquè l'alumnat pugui gaudir d'un major confort. Des de la direcció del centre, però, es vol que aquest projecte aprovat pel Departament d'Educació no finalitzi amb aquest aïllament i vagi més enllà. Això va ser una petició que vam fer al Departament d'Educació i des del RAM doncs, han donat resposta. Nosaltres tenim l'objectiu de que en finalitzar aquesta obra treballar per assolir el segon objectiu, que seria doncs, donar una sostenibilitat al nostre centre posant plaques solars.